Bon dia a tothom. Benvinguts a l'escola i a aquesta sessió sobre comunicacions electròniques en el procediment administratiu que l'escola coorganitza amb l'Oficina de Processos i Administració Electrònica. Saludar a totes les persones que eventualment ens poden estar seguint des del seu lloc de treball i a totes les que ho fan al territori, a les aules que hem habilitat, tant a Tarragona, a Tortosa, a Lleida, a la Seu d'Urgell, a Vic, Manresa, Girona i a diferents seus de departaments d'aquí a Barcelona. I que ens esteu seguint, ens estan seguint, a través de video streaming, que és l'emissió en directe que fem d'aquesta sessió. Sessió que estem gravant i que, com és habitual, a finals de setmana estarà ja disponible, penjada a la plana, a la pàgina web de l'escola. Comentar-vos que dedicarem aquest dematí obrirem dos espais per fer preguntes, un abans de la pausa, la primera de la pausa, i el segon a última hora del matí. I això ho dic perquè obrirem aquest espai perquè puguin participar també les persones que ens estan seguint, que esteu arreu del territori, i que pugueu també fer una participació, encara que virtual, activa. Bé, dir-vos també que davant d'aquest repte de la transformació digital de la nostra administració, ja des de l'any passat vam elaborar un programa formatiu en el que de fet ens avala el continuar-lo aquest any pels bons resultats i també per l'alta participació. Participació que no vull deixar de comentar, que avui tenim més de 860 persones inscrites en aquesta jornada, més les que eventualment, com deia al principi, ens es poden estar seguint des del seu lloc de treball. Aquesta sessió, com deia, forma part d'un programa de 4 sessions monogràfiques que tenen com a objectiu principal aprofundir en els coneixements de la tramitació electrònica en els expedients administratius i que avui tractarem i aprofundirem en tot el que fa referència a les notificacions electròniques i a la comunicació interadministrativa. Bé, i per acabar, agrair-vos una vegada més la confiança que ens heu fet a l'estar avui aquí, i esperem que aquesta sessió que us sigui del vostre interès i del tot profitosa. I ara té la paraula la senyora Anabel Marcos, secretària d'Administració i Funció Pública. Gràcies. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Saludar, com comentaven, a la gent que ens està seguint des de les diferents seus d'arreu del territori. Soc Anabel Marcos, actual secretària d'Administració i Funció Pública. Fa 15 dies que he aterrat en aquest món, porto una mica de bagatge també en la meva època de diputada. I aquest, des del primer acte, em fa especial il·lusió com a secretària d'Administració Pública, el primer acte que puc fer aquí a l'Escola d'Administració Pública. Ho comentàvem ara fa un moment, no serà l'únic, aquesta setmana crec que vinc 3 cops, per tant aniré venint. I li vull donar un especial agraïment a l'escola, perquè crec que són temes que ens preocupen i a més que ens ocupen, o sigui, que el nostre futur ha de ser aquest. Creiem moltíssim, depenem, pels que no esteu al cas, depenem del Departament de Polítiques Digitals i Administració i Funció Pública, amb la qual cosa la interacció del que és el tema digital amb l'administració pública és totalment directa. El nostre conseller igual va dirigit a les polítiques digitals com a l'administració i Funció Pública, les seves línies estratègiques. Bé, aquesta sessió de formació està dedicada a les comunicacions electròniques en el procediment administratiu i forma part d'un programa de 4 monogràfics destinats a juristes i instructors que tenen com a objectiu aprofundir en els aspectes més importants a la valoració jurídica i a la tramitació dels expedients administratius electrònics.
Aquesta formació digital ens ha de permetre ser més eficients i àgils i implica totes les persones que conformen la nostra organització, tots els col·lectius de dalt a baix, de tots els sectors i de totes les responsabilitats. Per tant, la formació i el suport al personal és essencial. Hem de ser capaços d'arribar a cadascun dels membres de l'organització. D'aquí que estem apostant per un programa ambiciós de formació i de formació per a formadors, per ser capaços de tenir una xarxa de formadors que en aquests termes puguin ser de màxima capil·laritat i oferir també el suport proper als empleats públics que estan protagonitzant aquesta transformació. Crec que hauríem de tenir present el que fa pocs dies l'honorable conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública feia palès en un blog d'aquí de l'Escola d'Administració Pública, quan recordava: la Catalunya del futur serà digital o no serà. I jo penso el mateix, l'administració pública catalana serà digital, pionera i transformadora o no serà. Aquest curs és una petita contribució amb aquest gran repte col·lectiu que tenim i hauríem de veure com una gran oportunitat de millorar la nostra administració i el servei i la relació amb la ciutadania. Només vull agrair, per acabar, la implicació de tots, també la implicació, i aquí sí que vull fer un petit esment, a les persones i a tots els empleats públics que durant l'aplicació del 155 heu mantingut les nostres institucions amb tota la dignitat i, per part meva, traslladar a tothom que ens està veient i que puguin traslladar als seus companys moltes gràcies per fer de les nostres institucions unes institucions que crec jo que amb l'aplicació del 155 han demostrat que tenim una bona administració i que anem a per tenir una millor administració. Gràcies per l'atenció i que sigui la jornada molt profitosa. Molt bon dia a tothom. Vinga, comencem la sessió d'avui amb la part, com sempre, nosaltres intentem fer la part més pesada, la part més costosa, la fem al principi, que estem tots més frescos. Com ja us han explicat, aquesta sessió consta de dos parts. La primera, una part on expliquem la part més jurídica, més de procediment administratiu, on explicarem totes les especificacions de les notificacions electròniques pel que fa al procediment administratiu electrònic. I hi haurà una segona part, com us han explicat, on veurem les eines de notificació i de comunicació que tenim a l'administració de la Generalitat. Veurem com són les eines, com fer una notificació, com fer una comunicació a través dels sistemes d'avalis electrònica. Per tant, comencem la sessió amb aquesta part de comunicacions, amb aquesta part jurídica. Bueno, com ja us han explicat, la secretària d'Administració i Funció Pública, estem al Departament de Polítiques Digitals i d'Administració Electrònica i d'Administració Pública.
Nosaltres som l'oficina de processos i d'administració electrònica, que som una oficina que estem dintre de la Direcció General de Modernització i d'Innovació i que doncs, bueno, ens dediquem a això, a desplegar l'administració electrònica, a donar suport a tots els departaments per fer aquest desplegament efectiu, a donar instruccions, a, doncs, a intentar homogeneïtzar i transversalitzar la pràctica del procediment administratiu electrònic. El que explicaré avui... Jo sempre faig un petit apunt, una petita introducció sobre el que ha suposat aquest canvi legislatiu. Jo veig moltes cares conegudes, que segurament això serà doncs ja molt, molt reiterat per alguns de vosaltres, però sí que m'agrada marcar el per què venim a explicar avui tota aquesta transformació digital basada en una norma, sobretot amb la llei de procediment administratiu, amb aquesta reforma del procediment administratiu comú, que electronifica d'una manera molt, molt definitiva les nostres administracions, els nostres processos, i per tant faig una petita introducció inicial amb aquest canvi o a explicar aquesta reforma legislativa. Després entrarem a definir què és una notificació electrònica, a fer una mica de conceptes generals que anirem treballant al llarg de la jornada d'avui, que anireu sentint què és una notificació electrònica, què és una posada a disposició, doncs alguns aspectes que potser doncs, ens sonen, ja ens comencen a sonar segurament, però anem a aprofundir què vol dir cada concepte general d'aquests. També una mica explicar quines són les condicions generals per la notificació electrònica en el procediment administratiu. Quin és el sistema de notificació que tenim a l'administració de la Generalitat, explicant la instrucció que ja ens parla de com fer una notificació, ja ens diu com hem de fer una notificació electrònica i en quines eines hem d'emprar a l'administració de la Generalitat. Us explicaré també un projecte d'ordre, un esborrany d'ordre que està ja a punt, esperem ben aviat, que està a punt de signar-se, on s'estableix quin és el sistema de notificació de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. I per últim farem doncs una batuda una mica més ràpida sobre el que són les comunicacions interadministratives i intraadministratives. Quines eines, com ens hem de comunicar dintre de l'administració de la Generalitat i també de l'administració de la Generalitat amb la resta de les administracions públiques, siguin de sector públic de Catalunya o de la resta de l'Estat. També explicarem acords de la Comissió Sectorial d'Administració Electrònica. La Comissió Sectorial d'Administració Electrònica és una comissió sectorial a nivell estatal on participen totes les administracions, totes les comunitats autònomes d'Espanya i on ens posem d'acord amb certs criteris de transversalitat. És important perquè amb l'entrada en vigor de la llei 39 i de la llei 40 hi ha hagut molta interpretació molt dispersa sobre certs aspectes i sobre la posada en marxa d'aquesta llei, de l'aplicació pràctica d'aquesta llei. I hi ha un grup de treball específic, el grup de treball de la llei 39 i de la llei 40, que ha establert i ha elevat a la Comissió Sectorial diferents acords per interpretar de la mateixa manera alguns aspectes, sobretot en l'àmbit de la notificació electrònica, que també us explicaré. Bé, doncs la part inicial, aquesta primera reflexió sobre el que ha suposat la reforma, o alguns diuen el canvi legislatiu, però en realitat és una reforma de preceptes, ja ho veurem, però en principi aquesta reforma apunta a dos eixos principals. El primer és la reforma del procediment administratiu, la unificació d'aquests procediments, tots els procediments especials, aquest procediment abreujat del procediment sancionador, a la reforma en quant a les notificacions en general, tant les de paper com la introducció de les notificacions electròniques en el procediment administratiu, iniciativa legislativa, tots aquests aspectes de reforma són els que bueno, en altres àmbits ja heu tractat, segurament heu fet molta formació en aquest sentit, però nosaltres el que avui vindrem a explicar és els aspectes de la reforma cap a la transformació digital de les administracions públiques. En aquest sentit, bona part de la llei de procediment administratiu incorpora un gran nombre de preceptes on queda molt clara l'electronificació, l'obligació de digitalització de totes les administracions públiques. I són aquests els aspectes que tractem amb aquestes formacions, amb aquestes sessions monogràfiques. Bueno, com ja sabeu, teníem la llei de procediment administratiu, la 3092. Aquesta llei ja ha quedat derogada, quedarà plenament derogada el 2 d'octubre del 2018 d'aquest any. Teníem també la llei 11-2007, que establia el règim jurídic de les administracions públiques quan tramitaven en electrònic. Era una llei que va assentar les bases de l'actual reforma del procediment administratiu electrònic
i bona part dels preceptes d'aquesta llei s'han incorporat plenament a la llei de procediment administratiu. Per tant, no hi ha hagut gaire canvi legislatiu en el fons. Quan mirem la llei 11 i veiem la seva transposició a la llei 39, s'han millorat alguns aspectes que es van anar perfilant amb la pràctica i amb la doctrina, però de fet no incorpora gaires novetats. Malgrat que tots hem vist la llei 39 com una supernovetat en el procediment administratiu, de facto, i amb l'antecedent de la llei 11-2007 no ho és tant, no hi ha tantes novetats. Per tant, teníem la llei de procediment en paper i teníem aquella llei de procediment, aquell règim jurídic específic per a la tramitació electrònica que establia la llei 11-2007. Aquesta llei 11-2007 ha quedat derogada també amb l'aprovació, amb l'entrada en vigor de la llei 39, i ha sigut una llei que realment ha estat molt desconeguda. I de fet es diu que el que han intentat amb aquesta reforma legislativa és precisament unificar els dos règims jurídics. En comptes de tenir dos règims jurídics separats, un pel procediment administratiu en paper i l'altre per l'electrònic, el que han fet és unificar els dos règims jurídics per tenir un únic procediment administratiu que serà, com veurem, en electrònic plenament. També s'han incorporat amb aquesta reforma, amb aquesta llei de procediment administratiu i també la llei de règim jurídic de les administracions públiques, recomanacions de la OCDE, també recomanacions de l'agenda a Europa 2020, a l'Agenda Digital Europa 2020, i també, molt important, la incorporació d'aspectes del Reglament Europeu d'Identificació i de Signatura Electrònica, el famós REIDAS, que incorpora aquest sistema de signatura, aquest criteri transversal per a la identificació i la signatura a tots els estats membres de la Unió Europea. Això dona peu, com hem dit, a aquesta reforma legislativa, aquest canvi important amb la creació i amb l'aprovació de dues normes, com sabeu, la norma de procediment administratiu ad extra cap a la ciutadania i la norma de procediment de règim jurídic de les administracions públiques a dintre cap a les administracions. Com hem dit, creant un únic procediment administratiu comú que és plenament electrònic. Per tant, una llei que va passar, com es diu, sin pena ni glòria, ha acabat sent realment la base legislativa de l'actual reforma del procediment administratiu comú. Pel que fa al marc normatiu que tenim a Catalunya, que continuem mantenint, estava bastant avançat perquè ja la llei 26-2010, la nostra llei de procediment administratiu, ja incorporava bona part dels preceptes de la llei 11-2007. Incorporava aquest dret a triar el canal electrònic del ciutadà. El ciutadà ja podia, des de l'entrada en vigor de la nostra llei de procediment, triar amb quin canal volia comunicar-se, podia triar el canal electrònic, això deia la llei, de facto tots sabem que no és ben bé així, però incorporàvem aquest dret a triar. Incorporàvem la preferència en l'ús dels mitjans electrònics de la pròpia administració pública, ja deia la llei 26, que les administracions en el moment de tramitar havíem de triar el canal electrònic preferentment. També sabem que, malgrat aquesta consideració, doncs, difícilment tots hem portat a terme aquesta preferència perquè continuem treballant bonament en paper. També s'establia el dret del ciutadà a no aportar aquells documents i aquelles dades que ja estiguessin en possessió de l'administració pública, de la Generalitat i de qualsevol altra administració del sector públic català, fomentant la interoperabilitat d'aquestes dades i d'aquest document. Un altre d'aquests drets que doncs, ha quedat, com ja sabeu, una mica doncs, desvirtuat perquè no ha tingut una aplicació clara, una aplicació massiva. Però, com veieu, tots aquests drets ara ja estan incorporats al procediment administratiu comú. També tenim la llei 29-2010, que estableix el model català d'administració electrònica. A tot el sector públic català tenim un model específic on aquesta llei el que fa és desenvolupar quines eines comunes, quins són els sectors principals que interactuen en aquest model català d'administració electrònica, incorporant a tot el sector públic de Catalunya. Després tenim, a nivell d'administració de la Generalitat, el decret 56-2009, que és un decret que el que fa és establir el règim jurídic del procediment administratiu electrònic en l'ús dels mitjans electrònics propis de la nostra administració de la Generalitat i també estableix mesures d'ordenació, d'impuls i de foment i desenvolupament d'aquesta administració electrònica a la nostra administració. També estableix aquesta garantia que hem de tenir a l'administració de la Generalitat
aquesta garantia que hem de tenir cap als drets del ciutadà, aquests drets que ja estaven a la llei 26, doncs reforça que cal garantir aquests drets pel que fa a l'ús dels mitjans electrònics. I estableix també el decret 55 un model organitzatiu propi basat en 4 protocols, el d'interoperabilitat, el de gestió documental de documents electrònics i d'arxiu, el protocol d'identificació i signatura electrònica i també el protocol de serveis i tràmits. Aquests 4 protocols són els 4 pilars, les 4 columnes bàsiques pel desenvolupament de qualsevol servei electrònic, de qualsevol tràmit electrònic. Qualsevol òrgan de l'administració de la Generalitat que vulgui posar en marxa un servei o un tràmit electrònic ha d'observar aquests 4 protocols, per tal que la posada en marxa d'un servei sigui transversal, sigui exactament igual, homogeni a tota l'organització. Per tant, aquest canvi legislatiu, aquesta reforma, com vulgueu plantejar-ho, l'hem d'entendre des de 3 visions, des de 3 punts de vista molt importants. La visió jurídica, evidentment, és una reforma del procediment administratiu comú, per tant, cal una lectura jurídica, totes les assessories jurídiques s'han posat en marxa a fer aquesta lectura, a fer aquesta interpretació, a estudiar la nova norma, però també, com ja sabem, i ja hem pogut llegir, és una norma amb un gran contingut tecnològic. Incorpora molts conceptes tècnics, incorpora moltes normes tècniques que estan específicament mencionades a la llei i que com a juristes realment ens costa d'entendre, ens costa de conèixer. Per tant, és un àmbit del dret que tenim absolutament desconegut els que treballem amb la part més del dret administratiu. Per tant, necessitem el suport de la part tecnològica dels nostres tecnòlegs per poder entendre bona part del procediment administratiu. Després tenim també un gran eix que cal tenir en compte, que és el de la gestió documental. Per primera vegada, en un procediment administratiu, quan el llegim amb tota la seva amplitud, doncs resulta que la gestió documental no la podem ordenar al final del procediment, com estàvem fins ara acostumats, no? Fèiem el nostre expedient administratiu i al cap de 4 anys recordàvem que hi havia una cosa que es deia l'arxiu, fèiem aquella neteja ràpida, traiem els correus, traiem la documentació que en teníem que no formava part d'aquell expedient i l'enviàvem a l'arxiu del nostre departament. A partir d'aquest moment, l'expedient electrònic no es pot configurar al final d'aquest procediment, sinó que s'ha de configurar molt abans de la creació de qualsevol expedient administratiu. Per tant, les persones, els empleats que treballen en gestió documental, cal que facin aquesta avaluació de l'expedient molt abans, perquè en el moment en què nosaltres iniciem un procediment ja sabem quins són els documents que han de formar part i com s'han d'organitzar aquests documents, quin és el temps de vigència, quina és la seva classificació documental. Per tant, els arxivers que estaven sempre al final del nostre procés passen a ocupar un primer plànol en la creació i la gestió d'un expedient administratiu, i ja ho hem dit, amb caràcter previ. Per tant, entenem nosaltres que a la lectura d'aquesta reforma cal una visió completa, sobretot amb aquests 3 eixos que acabo de comentar. Sense les tres visions, és difícil que puguem portar a terme una bona aplicació de la llei de procediment administratiu. Pel que fa a l'entrada en vigor, ja sabeu, a l'octubre comença el temps de descompte. Ja el 2 d'octubre del 2018, ja per fi entra en vigor de manera plena aquesta llei de procediment administratiu. Però el 2 d'octubre del 2016 ja va entrar en vigor tots aquells drets i totes aquelles garanties del ciutadà en relació amb el procediment administratiu. Per tant, tots aquells drets i totes aquelles garanties que estableix la llei pel que fa als mitjans electrònics. Amb la gran novetat, ja ho vam explicar en l'altra sessió, amb la gran novetat que aquests drets i aquestes garanties pel que fa als mitjans electrònics no només estan reservades, com fins ara, al interessat que vol iniciar un procediment en mitjans electrònics, sinó a qualsevol ciutadà. Són drets i garanties que amplien el seu abast subjectiu i actualment ja les poden reclamar qualsevol ciutadà encara que no estigui fent ús dels mitjans electrònics. Això ho vam explicar a l'altra sessió, però és molt important aquest canvi conceptual sobre els drets i les garanties del ciutadà. També, teòricament, el 2 d'octubre del 2018, del 2016, entrava en vigor aquesta eliminació de l'expedient en paper.
Teòricament, tots des del 2 d'octubre del 2016 hem de fer l'expedient electrònic, hem de treballar amb un expedient electrònic, hem de tenir la documentació electrònica. I el 2 d'octubre del 2018, com hem dit, entrarà plenament en vigor amb els preceptes relatius al registre d'apoderaments, al registre general electrònic únic, al d'habilitats, a l'arxiu electrònic únic, al punt d'accés general electrònic i, ara ho comentarem, l'obligació per nosaltres, per l'Administració de la Generalitat, això ha estat compartit per altres administracions, però concretament ara veurem la circular on s'interpreta que a l'Administració de la Generalitat entrarà en vigor l'obligació de comunicar-se electrònicament als col·lectius de l'article 14, també a partir del 2 d'octubre del 2018. Feta aquesta petita introducció, comencem amb els conceptes generals de la notificació. Per una banda, la notificació, això no cal que incidim gaire, ja sabeu tots el que és una notificació, no? Aquella comunicació, aquell tràmit que, en el qual un òrgan administratiu fa una comunicació oficial i fefaent en l'interessat dintre d'un procediment administratiu. Caràcter general, tothom sap el que és una notificació. I la notificació electrònica, per tant, és aquella comunicació que es fa per mitjans electrònics. Aquell tràmit procedimental, doncs, que es fa per mitjans electrònics. Diu la llei de procediment administratiu que la notificació s'ha de fer respecte a aquelles resolucions o aquells actes que afectin a drets i interessos que s'incorporin en el procediment administratiu. Per tant, notifica qualsevol acte que tingui aquesta afectació en drets i interessos en el propi procediment administratiu. Entenem gairebé el 100% del procediment administratiu en comú. El concepte de la posada a disposició. La posada a disposició és un concepte que s'utilitza en molts àmbits de la llei de procediment administratiu, no només com a un element essencial amb la notificació electrònica, com ara veurem, sinó a més és un acte de publicació que garantitza el dret d'accés del ciutadà en el seu expedient i en els seus tràmits. Per tant, s'utilitza indistintament aquesta posada a disposició com un concepte integrat a la notificació electrònica, però també com un concepte de garantia d'accessibilitat del ciutadà en el seu procediment. I es defineix la posada a disposició, en primer terme, com hem dit, com un element essencial a la notificació i que consisteix només en publicar aquest acte en un espai restringit, en una carpeta restringida, on el ciutadà podrà accedir mitjançant els serveis d'identificació que posi a disposició l'administració. La publicació i l'accés d'aquesta posada a disposició s'ha d'evidenciar amb un segell electrònic. Per tant, la posada a disposició no és més que això, que publicar en un espai on el ciutadà pugui accedir. I és un element, com hem dit, essencial de la notificació electrònica. Altres conceptes que aniran sortint. Què és una adreça electrònica habilitada? La llei de procediment administratiu permet que les administracions públiques notifiquin mitjançant dos sistemes. El primer seria l'adreça electrònica habilitada, que és un servei electrònic que posa a disposició una administració electrònica que es configura com una bústia segura per a la realització de comunicacions i de notificacions electròniques. És a dir, és una bústia, un correu electrònic que ens facilita una administració per dipositar-nos aquelles notificacions i són bústies segures, són bústies que estan registrades actualment, que en tinguem coneixement, només hi ha l'adreça electrònica habilitada de l'Administració General de l'Estat, que té un registre que està al Ministeri d'Administracions Públiques, està regulat pel Ministeri d'Administracions Públiques, i aquesta bústia permet posar a disposició del ciutadà notificacions electròniques i altres comunicacions. També tenim la compareixença en seu electrònica. És l'altre sistema de notificació que permet la llei de procediment administratiu. És un sistema que, posant a disposició a la seu electrònica, l'administració pública pot comunicar, notificar a un ciutadà que ha accedit degudament identificat amb aquesta seu, amb aquest espai privat de la seu electrònica, qualsevol notificació o qualsevol comunicació, com hem dit. Es pot fer a través de la pròpia seu electrònica, aquest espai pot estar a la seu electrònica o amb un portal d'accés. I com veurem també, faré un petit recull del projecte de Real Decret que està ara en fase d'informació pública, on incorpora que aquesta compareixença també es pot fer amb una carpeta restringida a la carpeta del ciutadà, el que anomenem la carpeta del ciutadà.
Per tant, la compareixença amb un sentit molt ampli, o bé amb una seu electrònica, o bé amb un portal d'accés, o bé a la pròpia carpeta del ciutadà. El que exclou la llei de manera explícita és la notificació mitjançant els sistemes de correu electrònic. Aquests sistemes de correu electrònic s'havien posat en marxa alguns sistemes, alguns mecanismes que des de l'àmbit privat s'havien ofert, com correus certificats, amb un correu amb una mena de certificació que s'havia equiparat amb una notificació electrònica, doncs sembla que la llei de procediment exclou aquest sistema com un sistema de notificació. Sí que podria ser un sistema de comunicació general, per què no? Però no està configurat com un sistema de notificació electrònica. No ho permet la llei de procediment administratiu. Per tant, com veieu, hi ha aquests dos sistemes. Actualment tenim aquests dos sistemes de notificació habilitats. Seria el de l'accés a la meva carpeta. Tenim aquest espai nostre, aquest és una imatge de la nostra seu electrònica. Accedint a la meva carpeta, puc accedir a les meves notificacions per comparèixer i ser notificat, o l'adreça única, l'adreça electrònica habilitada. L'administració de la Generalitat, com sabeu, notifica per compareixença en seu electrònica. És el nostre únic sistema de notificació. Malgrat que tingueu empreses que ja tenen aquesta adreça única habilitada perquè és el servei al qual les administracions de l'Estat han obligat en els administrats a crear, de fet s'han creat de manera d'ofici, s'han creat tots aquests serveis, s'ha comunicat en el ciutadà que aquest serà la seva adreça per ser notificat en els procediments de tributaris, en els procediments de seguretat social, totes les empreses avui dia tenen aquesta adreça única habilitada. No és el nostre sistema de notificació. Vull dir que us quedi molt clar, perquè sí que és veritat que hi ha moltes empreses que volen utilitzar un únic sistema, però no tenim un únic sistema. Tenim el nostre sistema propi de notificació mitjançant compareixença. Això no vol dir que puguin utilitzar aquesta adreça com a correu electrònic a efectes d'avís de posar a disposició, com ara veurem. Però en tot cas, no seria efectes de notificació. Pel que fa al règim jurídic propi de l'administració de la Generalitat, que hem d'aplicar les nostres notificacions electròniques. Tenim com a base la llei 39/2015, tenim la llei 26, ara veurem algun dels preceptes que complementen i fins i tot han entrat en contradicció, o sí, diríem en contradicció amb la llei de procediment, la llei 29/2010, que també estableix, té algun precepte pel que fa al règim jurídic de les notificacions. Hi ha l'acord de govern del 24 de gener del 2012, en el qual es regula Enotum com aquesta eina corporativa per a la notificació electrònica dels òrgans de l'administració. Hi ha la instrucció 4/2016, que és molt important perquè determina aquests mitjans electrònics per a la pràctica de la notificació i entra molt a donar suport als òrgans pel que fa als formularis, pel que fa a la redacció de les noves peus de notificació que cal incorporar a partir del 2 d'octubre del 2016. Per tant, és interessant des del punt de vista de la posada en marxa d'una notificació observar aquesta instrucció. I per últim, l'esborrany d'ordre de regulació de les notificacions electròniques a l'administració de la Generalitat i al seu sector públic, que està, com us he dit, en fase de signatura. Com hem de configurar aquesta notificació? Quan s'ha de practicar una notificació electrònica? Ara ja hem vist i ara veurem que hi ha col·lectius diversos, els obligats, els que poden triar. Quan diu la llei de procediment administratiu que hem de practicar-la? Doncs hem de practicar preferentment les administracions aquesta notificació electrònica. I què vol dir aquesta preferència? Que l'administració pública pot triar si vol notificar en paper o vol notificar en electrònic. Doncs aquesta preferència l'hem traduït en el sentit de que en el cas de que sigui possible notificar per les dues vies, notificar per la via electrònica, sempre que tinguem constància de que el que pot triar d'alguna manera ha manifestat aquesta preferència pel canal electrònic. Per tant, tant en les seves relacions internes, intraadministratives o interadministratives, com ja veurem d'una manera obligatòria, ha de preferir sempre l'administració pública al canal electrònic com a principi fonamental. Però en tot cas, caldrà notificar electrònicament en aquells col·lectius obligats de l'article 14.2, que ara ja veurem. Evidentment, les excepcions a la notificació electrònica són les mateixes que ja teníem anteriorment a la llei de procediment administratiu. Podem continuar notificant per compareixença. Jo tinc l'obligació de notificar un acte que l'he de fer sense més demora,
per temes de seguretat, de salut pública, etc. Puc notificar, per entrega directa, també, per compareixença en el moment en què un ciutadà ve a una oficina d'assistència en matèria de registres i vol ser notificat, també podem fer aquesta compareixença en el si d'aquesta oficina, per tant, un acte de compareixença que reculli aquesta notificació. Aquesta entrega directa, com hem dit, en els casos d'urgència o d'impossibilitat material de poder realitzar aquesta notificació, doncs podríem fer-ho per entrega directa i també que quan, com ja sabem, i això ja estava així determinat, quan el document que s'acompanya, l'acte que s'acompanya, sigui impossible de realitzar, de convertir el format electrònic. Per tant, en aquests casos s'excepciona la notificació electrònica. Pel que fa al dret de les persones interessades en l'expedient administratiu, és interessant fer una mica de recull d'aquests drets perquè tenen molt a veure amb aquests conceptes de posada a disposició i de notificació dels actes del procediment. Diu la llei en l'article 53 que la persona interessada en un procediment administratiu tindrà dret al lliurament de la documentació del seu expedient mitjançant la posada a disposició de còpies en la seu electrònica o el punt d'acceso general estableix. Doncs, la forma de posar a disposició l'expedient administratiu i les còpies sol·licitades serà mitjançant aquesta posada a disposició, que com hem vist es configura com un element de la notificació però també té vida pròpia, per dir-ho d'alguna manera, pel que fa a garantir el dret d'accés. I ja veurem que nosaltres tenim una sola eina per posar a disposició i també per notificar. També estableixen els articles 13, 14 i 53 aquests drets de les persones en relació a l'administració. Com hem dit ja en general, no només les persones interessades, sinó la resta de ciutadans en les seves relacions amb l'administració pública, hem dit a comunicar-se i accedir a les seves notificacions a través d'un punt d'accés general electrònic, d'un únic punt establir la llei de procediment administratiu, però una recent sentència del Tribunal Constitucional ja determina que aquest punt d'accés general és per a cada administració. No hi haurà un punt únic d'accés, sinó que serà cada administració la que determini quin serà aquest punt general d'accés per a cada administració i, per tant, on podrà accedir cada ciutadà a les seves notificacions. També té dret el ciutadà a conèixer l'estat del seu expedient en qualsevol moment mitjançant aquest punt d'accés, i això incorpora, com hem dit, l'accés a les notificacions. A dia d'avui, aquestes garanties, aquests drets ja són vigents i, per tant, el ciutadà hauria de poder accedir a la totalitat del seu expedient a través de la posada a disposició, no diu on, però, evidentment, a través de la seu electrònica o d'aquest punt d'accés general. No tenim aquesta eina de posada a disposició tret de la notificació electrònica, com ara veurem. També té dret el ciutadà a que se li lliurin els documents, com hem dit, i les còpies a través d'aquest punt d'accés i té dret el ciutadà a relacionar-se amb l'administració per mitjans electrònics. Aquest dret, com ja sabeu, es configura com una veritable obligació en els col·lectius de persones jurídiques, entitats sense personalitat jurídica, empleats a persones col·legiades i els empleats públics. Aquests col·lectius no tenen dret a triar el canal electrònic, sinó que tenen l'obligació a la comunicació electrònica i l'administració té l'obligació a comunicar-se, evidentment, amb ells mitjançant les eines electròniques. També per reglament, com fins ara, podíem establir que un col·lectiu de persones físiques que, per raó de la seva capacitat tècnica, de la seva capacitat professional o econòmica, poden fer ús de les eines dels mitjans electrònics. Sempre poso el mateix exemple, un col·lectiu d'universitaris per fer les matrícules o els tràmits en la seva pròpia administració. Evidentment són col·lectius on podem acreditar aquesta capacitat, ja diria neonata, de fer ús dels mitjans electrònics. Per tant, per reglament, també persones físiques poden estar obligades. Tenim la circular 1/2016 pel que fa a la interpretació sobre l'entrada de certs aspectes o determinats aspectes de l'entrada en vigor de la llei de procediment administratiu i estableix aquesta circular que l'obligació, com hem dit, a les comunicacions electròniques d'aquest col·lectiu que acabem de veure entrarà en vigor el 2 d'octubre del 2018. I això, aquesta interpretació, ha estat diversa depenent de les administracions públiques. Hi ha administracions públiques que han interpretat exactament el mateix, atesa la disposició addicional quarta, que estableix que calia mantenir els canals de comunicació
fins que no entressin en vigor els articles relatius al registre, al registre d'apoderaments, a l'arxiu, etc., doncs aquesta disposició quarta deia que calia mantenir els mateixos canals de comunicació amb la ciutadania. Es va interpretar d'aquesta manera l'Administració General de l'Estat, l'Administració de la Generalitat, però no ha estat interpretat així a l'Administració General de l'Estat, que interpreta que des del 2 d'octubre del 2016 aquests col·lectius ja estan obligats. És més, no està acceptant cap document en paper que entri pels seus registres d'aquests col·lectius, amb el conflicte que això ens està generant a nivell de registres. Hi ha moltes administracions, com he dit, moltes comunitats autònomes que efectivament han fet la mateixa interpretació que nosaltres i encara permeten la comunicació d'aquests col·lectius en via presencial. També interpreta, també estableix aquesta circular, que els preceptes relatius a la pràctica de la notificació ja són vigents. Per tant, tot això que explicarem, les condicions generals per a la pràctica de les notificacions, ja s'han de posar en marxa, ja tindríem que estar notificant sobre aquestes condicions generals. També estableix aquesta circular pel que fa als procediments iniciats d'ofici, sobretot, com ja sabeu, estem obligats a comunicar-nos obligatòriament amb els col·lectius de l'article 14, nosaltres estem obligats a fer les notificacions electròniques, a comunicar-los, a notificar-los electrònicament. Però, evidentment, sabem que, sobretot, els procediments iniciats d'ofici, doncs, entenem que encara falta informació en els interessats, malgrat que ja fa molt de temps que són subjectes obligats amb altres administracions, com la tributària o la de la Seguretat Social. Sí que és cert que en aquest primer acte, sobretot aquells actes desfavorables, entenem que cal fer una primera notificació per mitjans en paper, per garantir que el ciutadà coneix quins són els seus drets i les seves obligacions pel que fa a les notificacions electròniques. Per tant, es recomana, malgrat que la llei no ho estableix d'aquesta manera, es recomana que aquestes primeres comunicacions en procediments d'ofici es facin mitjançant notificació en paper, per garantir que sí o sí coneix els seus drets i les seves obligacions i no tenim després aquesta debilitat en el procediment administratiu per manca de coneixement de la seva forma de comunicar. Per tant, la llei dibuixa aquesta doble notificació, la notificació presencial o la notificació en paper i també la notificació pel canal electrònic. Com ja sabeu, sigui com sigui la forma, el canal en què el ciutadà ha triat comunicar-se amb nosaltres, l'expedient ha de ser electrònic. Ens ha d'arribar electrònicament en els nostres back-office, amb els nostres expedients. Com podem articular aquesta tria de canal pel que fa al ciutadà que pot triar? Com tria el ciutadà? Com sabem quin és el canal que ha triat el ciutadà? Doncs a la sol·licitud. Bàsicament, en els procediments administratius d'ofici, el subjecte que pot triar, la persona física a la qual anirà destinat aquest procediment, evidentment li haurem de notificar en paper, sempre en paper. No tenim aquesta constància de la tria de canal. Malgrat com veurem, podria accedir a la notificació igualment electrònica, canviar el seu canal, però d'entrada els procediments d'ofici entenem que caldrà notificar-los en paper a les persones que poden triar el canal. D'altra banda, quan el procediment sigui a instància de part, hi hagi una sol·licitud, els formularis hauran de fer constar clarament quina és la tria del canal i quin és l'element electrònic, el correu electrònic o el dispositiu on vol ser notificat, no notificat, perdoneu, on vol ser avisat de la posada a disposició de la seva notificació. Per tant, tots els formularis s'han d'adequar i contenir aquests dos elements, la tria de canal d'una manera clara i, a més, i addicionalment diu la llei, perquè evidentment hi haurà persones físiques que no vulguin comunicar el seu correu electrònic i estan en tot el seu dret de no comunicar-lo, o bé perquè no el tenen o bé perquè no els interessa i volen continuar mantenint el canal presencial. Per tant, ens posaran la seva adreça postal a la sol·licitud i notificarem presencialment a l'adreça postal que hagi estat consignada. Sabeu que la llei també estableix que el canvi de canal és possible en qualsevol moment del procediment. Per tant, el ciutadà, malgrat que la seva sol·licitud, imaginem, ha triat el canal presencial, vol que li enviem el correu postal, com que ho posarem a disposició i permetrem que accedeixi també a la posada a disposició, pot en aquell moment canviar el canal de comunicació i dir, doncs, miri,
he vist que puc entrar al correu electrònic, que puc entrar a la seu electrònica, que és fàcil, que és eficaç, que envio el meu mitjà de notificació i vull que sigui la comunicació electrònica a partir d'aquest moment. En qualsevol moment del procediment pot fer aquest canvi. I molt important, la configuració de l'esmena. Quan un subjecte obligat presenta una sol·licitud pel canal presencial i és un subjecte obligat, com hem dit, la llei habilita un procediment d'esmena d'aquesta petició. Malgrat que hi ha aquest procediment d'esmena, hi ha moltes administracions i ara nosaltres també estem interpretant aquest precepte des d'aquest punt de vista, el que farem és rebutjar a l'assentament a registre. No permetrem d'entrada, i si podem identificar aquell subjecte com a subjecte obligat, no permetrem que aquell assentament es produeixi. Això està a l'article 16 de la Llei de Procediment Administratiu, que diu que quan no sigui la forma adequada es podrà rebutjar aquesta entrada en el registre. Per tant, els subjectes obligats, i això ja ho està posant en marxa l'Administració General de l'Estat, no li permetrem en l'accés que es pugui produir aquest assentament. Rebutjarem aquest assentament per tal de que no hi hagi una entrada del document. Si malgrat el registre doncs no ha detectat que era un subjecte obligat, bé perquè ha vingut una persona física com a representant, bé perquè no ho ha detectat pels problemes que sigui, doncs haurem de fer aquest rebuig en posterioritat comunicat a l'interessat i fer aquest procediment d'esmena de l'article 68, que diu que caldrà esmenar aquesta petició i que es considerarà en tot cas presentada el dia que presenti la seva comunicació electrònica. Per tant, l'impacte dels subjectes obligats, no només en l'àmbit de la notificació, sinó també en l'àmbit de la comunicació, amb el sentit de que no podrà accedir ja a l'administració pel canal presencial. És important perquè realment determinarà en bona part doncs, fins i tot el compliment en els terminis, és a dir, quan una persona presenti un document i l'hagi presentat en presencial, sabem que l'esmena difícilment es produirà en termini i és possible que se li hagi executat el termini per presentar una sol·licitud o per presentar una esmena. Pel que fa a les condicions generals de la pràctica de la notificació electrònica, com hem dit, es notifica a totes les persones físiques, es notifica electrònicament a totes les persones físiques que hagin triat aquest canal, en tot cas a les persones obligades, i diu que la notificació electrònica serà vàlida sempre que podem evidenciar que tinguem constància de que s'ha posat a disposició de l'accés, de les dates i de les hores i del contingut íntegre d'aquesta notificació i de la identitat del remitent i del destinatari d'aquesta notificació. Amb aquestes evidències podem donar validesa a una notificació electrònica, malgrat que les nostres eines donen moltes més evidències, com és el rebuig, com és la data d'accés, més concretament si ha accedit a la carpeta, si no ha accedit a la carpeta i en altres dades, amb aquestes evidències en tenim prou per donar per vàlida una notificació electrònica. Per tant, qualsevol eina o mitjà que faci notificacions electròniques ha de complir amb aquests requeriments. Com hem dit, el mitjà de notificació de l'Administració de la Generalitat és la compareixença en seu electrònica. És l'únic sistema de notificació que tenim de cara al ciutadà. Ja veurem que n'hi ha altres de cara a les comunicacions internes o a les comunicacions interadministratives. Altres condicions i altres requeriments necessaris per a la tramitació d'una notificació electrònica. És l'avís de posar a disposició. És aquest element, com hem dit, aquest element essencial d'una notificació electrònica amb la qual es produeix una comunicació dient al ciutadà tens a la teva disposició una notificació electrònica. És un element obligatori, però la mateixa llei ja ens diu que la falta de la pràctica d'aquest avís no impedeix que s'hagi produït en legal forma la notificació. Per tant, és un element obligatori fer aquest avís, fer aquesta comunicació perquè el ciutadà tingui constància de que s'ha produït aquesta posada a disposició, però en tot cas, si no podem cursar bé perquè tenim malament el correu electrònic, bé perquè el ciutadà no ens ho ha donat, encara que sigui un subjecte obligat. Imaginem una empresa amb la qual ens hem comunicat, li hem fet la primera carta en paper, li hem dit que ens ha de facilitar una adreça amb efectes d'avís de posar a disposició, no ens ho facilita, doncs no tenim adreça. Per tant, podrem continuar practicant les notificacions electròniques malgrat no s'hagi produït aquest avís i seran igualment vàlides.
Un cop posada a disposició, si no s'accedeix amb els 10 dies següents, la notificació es donarà per rebutjada. Per tant, rebuig tàcit de la notificació. Hi ha administracions que en els seus sistemes de notificació han incorporat, o com teníem nosaltres fins ara, el rebuig explícit. Nosaltres hem tret el rebuig explícit i el que fem és informar al ciutadà quan accedeix a la notificació que si no està accedint se li donarà per rebutjat. Per tant, el rebuig sempre al nostre sistema serà mitjançant el no accés i, per tant, tàcit. 10 dies després de la posada a disposició, el procediment continua. Hagi accedit o no hagi accedit, hi haurà una evidència de pràctica de la notificació. I amb aquesta evidència podem continuar amb el procediment administratiu. I, sobretot i molt important, s'entén complerta l'obligació de notificar amb la pròpia posada a disposició. Només posar-la a disposició ja hem complert amb aquesta obligació de notificar per part de les administracions, malgrat es practiqui 10 dies després. Un apunt sobre el projecte de Real Decret pel qual es desenvolupa aspectes d'administració electrònica o els aspectes electrònics de la llei de procediment i la llei de règim jurídic. Aquest reglament, que està en fase ara d'informació pública, tot just acabat la fase d'informació pública, desenvolupa tots aquells aspectes electrònics, únicament electrònics. És la llei que desenvolupa tots aquests aspectes, que ara parlarem, però que en tot cas només són aspectes d'administració electrònica. No desenvolupa cap altra qüestió més que aquests. Per tant, molt important des d'aquest punt de vista aquest Real Decret, aquest projecte de Real Decret. Què incorpora aquest Real Decret? Com hem dit, està finalitzada la informació pública, per tant, és un projecte, per tant, s'han fet al·legacions, s'han fet consideracions per part de totes les administracions públiques. Entenem que hi haurà algun d'aquests aspectes que acabin per no aplicar-se, però he trobat interessant que tingueu un petit apunt sobre què és el que diu i com està desenvolupant les consideracions, de les condicions generals per a la pràctica de notificacions, sobretot. Aquest decret obliga totes les administracions públiques a interoperar mitjançant el punt general d'accés pel que fa a l'accés a les notificacions. Aquest reglament el que fa és regular un acord de la comissió sectorial mitjançant la qual totes les administracions públiques connectarem les nostres eines de notificació amb un sol punt, perquè el ciutadà amb un sol punt pugui rebre de manera automàtica totes les notificacions de qualsevol sistema i qualsevol administració. Això realment és necessari, entenem que és una regulació necessària, però ja està fet per acord de la comissió sectorial, per tant entenem que hauria d'estar fora d'aquest reglament perquè ja s'ha considerat com un acord bilateral entre totes les administracions públiques, per tant ja està establert que en el 2020 totes les administracions estiguem interoperant amb un únic punt d'accés perquè el ciutadà no tingui que anar a totes les seus electròniques a buscar les seves notificacions. Tu posaràs amb aquest punt únic el teu DNI o posaràs el teu NIF com a empresa i et tornarà totes les notificacions que s'hagin produït a totes les administracions públiques de l'Estat. També equipara, molt important, els efectes jurídics d'accedir a la carpeta o accedir a la seu electrònica. Estableix que la compareixença, el sistema de compareixença en seu electrònica, també sigui configurat com l'accés a la carpeta del ciutadà. Això és molt interessant també perquè precisament reforça aquesta idea de que entrant en una carpeta que no sigui la teva seu electrònica, imaginem Generalitat de Catalunya, tenim una notificació a la nostra seu d'una empresa i aquesta seu, doncs, com ha replicat en una carpeta única, el ciutadà no entrarà a la nostra seu, entrarà a la carpeta única. Doncs el fet d'accedir en aquella carpeta única li donarà plens efectes d'accés a la notificació electrònica perquè es pugui produir la pràctica d'aquesta notificació. Incorpora noves condicions per la validesa d'una notificació. Sortosament, aquesta també és una novetat que entenem que està fora de regulació reglamentària, però incorpora la necessitat, l'obligació de fer constar que l'administrat, l'interessat, ha estat informat dels efectes jurídics de l'acceptació o del rebuig de la notificació. Nosaltres ja tenim configurat o estem a punt ja de posar-ho en marxa el fet que quan accedeixes a l'eina de notificació, a la carpeta de notificacions, et surti un avís dient doncs, accediràs, es practicarà la notificació, si no accedeixes es donarà per rebutjada. Això ho estableix el reglament com una condició obligatòria per a totes les notificacions. Com hem dit,
considerem que està fora de regulació reglamentària, no té base legal per crear noves condicions de notificació a aquest reglament, a aquest Real Decret. També dona ple efecte jurídic a l'acceptació o el rebuig de la notificació d'un subjecte no obligat. Com hem dit, ja era una interpretació que s'havia fet de manera generalitzada a totes les administracions públiques. Soc un subjecte no obligat. Malgrat això, com veurem, la posada a disposició és un element obligatori i em permetrà accedir al canal electrònic, per tant, que la notificació electrònica tingui plens efectes. Per tant, es podrà cursar una notificació electrònica, es podrà notificar electrònicament, malgrat inicialment el subjecte ha triat el canal presencial. Per tant, plens efectes també a la compareixença en seu dels subjectes no obligats. En tot cas, com veurem, si s'ha portat a terme les dues notificacions i s'han practicat les dues notificacions, com diu l'article 41.7, la primera serà la vàlida. Però el reglament vol reforçar aquest efecte jurídic que, a més, no té límit temporal. És a dir, així com les posades a disposició tenen 10 dies perquè es puguin practicar o rebutjar, en el cas de la notificació o de la compareixença del subjecte no obligat, no està limitat. En qualsevol moment, si accedeix a la notificació el ciutadà, se li pot donar per notificat. Obligació també nova d'incorporar o de crear un acusament de rebuda de les evidències de la notificació. Aquesta també és un element que entenem que no és susceptible de regulació mitjançant reglament. Estableix una nova condició que ja generem tots els sistemes de notificació, però que en tot cas és una obligació imposada que entenem que, tret d'una pràctica positiva, sobretot de cara al ciutadà, no pot ser una obligació incorporada com una condició de la notificació. Una altra qüestió és el procediment ad hoc que crea aquest reglament sobre la comunicació del canvi de canal. Com hem dit, aquest canvi de canal es pot produir en qualsevol moment del procediment administratiu. Jo sóc un subjecte, he triat el canal electrònic, però a mig procediment decideixo que vull el canal presencial per a totes les administracions públiques. Com ho fem, això? Com ens comuniquem nosaltres? No tenim una base de dades que puguem interoperar d'una manera ràpida i eficaç aquesta informació perquè totes les administracions públiques estiguin assabentades i actuïn de conformitat a aquesta petició del ciutadà. Doncs estableix un procediment dient que aquelles comunicacions que afectin a totes les administracions públiques es comunicaran, es reflectiran en aquest punt d'accés general de les notificacions i que, a més, tindran una eficàcia dilatada en el temps de 5 dies. Haurem d'establir un termini de 5 dies perquè aquesta comunicació tingui plens efectes, donant temps, doncs, a que hi hagi una comunicació fefaent a totes les administracions públiques que tothom estigui assabentat. Doncs és un altre dels aspectes que entenem que no és d'àmbit de regulació d'aquest reglament i, per tant, també està subjecte a consideracions per part de l'administració de la Generalitat. Pel que fa a les disposicions de la llei 26 i de la llei 29, disposicions sobre notificacions electròniques, que amb l'entrada en vigor de la llei 39 doncs han quedat o bé derogades de manera tàcita o bé han quedat com a regulacions complementàries al que estableix la llei de procediment. Per una banda, la llei 26, a l'article 56, estableix com s'ha de practicar aquesta notificació. I, de fet, és una redacció bastant similar o bastant paral·lela o coincident amb el que estableix la llei de procediment administratiu. Com hem dit, la llei 26 el que va fer és bolcar els requeriments de la llei 11 i, per tant, la llei 39 ha incorporat tots els preceptes de la llei 11, per tant, diem que tenim una regulació bastant paral·lela, bastant coincident. Com diu, es poden notificar tots els actes mitjançant sistemes que permetin constància d'aquesta recepció de la persona interessada o del seu representant, també de la data i hora i de la identitat del remitent i del contingut de l'acte notificat. També estableix, que això sí que seria un element complementari a el que estableix la llei de procediment, perquè no ho obliga la llei de procediment, diu que caldrà incorporar a l'expedient aquesta acreditació dels elements fonamentals de la notificació. També
estableix que la notificació s'entendrà rebutjada igualment a tots els efectes un cop posat a disposició i amb el transcurs de 10 dies des d'aquesta posada a disposició sense accedir. I diu, la llei era també un requeriment, una condició de la llei 11 que ha desaparegut a la llei 39, establia que en tot cas, quan es comprovi la impossibilitat tècnica o material de l'accés per part de l'interessat, aquesta notificació es podria donar per no practicada, es podria anul·lar. Aquesta és una condició que, com hem dit, estava a la llei 11, ha desaparegut i actualment no es pot al·legar que no s'ha practicat la notificació per impossibilitat tècnica o material. Si bé podem al·legar aquesta impossibilitat tècnica en el si dels recursos que siguin adients en el procés en cada moment. És a dir, jo faig un recurs d'alçada i puc dir, escolti, a mi no m'ha arribat la notificació, jo tenia ben configurat el meu correu d'avís, jo he entrat a la meva carpeta i amb les evidències tecnològiques que ens fa també CETITI, doncs podríem arribar a acreditar que no s'ha pogut produir aquest accés i que això sigui revisat en via de recurs. Però en tot cas, de manera automàtica, aquesta impossibilitat no permet l'anul·lació d'aquesta pràctica de la notificació. També a la llei 26, en el seu article 57, estableix els requisits tècnics que ha de tenir el nostre sistema o tots els sistemes de notificació de les administracions públiques i diu que han d'habilitar mecanismes per permetre que la persona interessada conegui de manera efectiva que ha rebut aquestes notificacions, configurar aquests avisos, garantir la identificació de la persona interessada que rep la notificació, incorporar sistemes i mecanismes d'identificació amb aquesta eina, acreditar, com hem dit, l'acusament de rebut amb aquestes indicadors de si ha accedit, si s'ha rebutjat, disposar de mecanismes de xifratge de les comunicacions per tal de garantir la confidencialitat de les dades que incorpora aquesta eina i garantir l'acceptació o el rebuig, deia la llei, mitjançant mecanismes de signatura electrònica. Això entenem que és una condició que no és complementària, sinó que es contradiu i incorpora un nou element, un nou requeriment que no està previst a la llei de procediment i, per tant, ha quedat tàcitament derogat amb l'entrada en vigor de la llei 39. Pel que fa a la llei 29/2010, ja l'article 13 incorporava aquest dret del ciutadà que hem comentat a tenir un espai personal on pugui accedir a les seves notificacions, on li puguem posar a disposició tota la seva documentació, els seus tràmits, a conèixer en qualsevol moment tots aquests tràmits. Per tant, és una configuració bastant similar a la que tenim actualment. Pel que fa als mitjans electrònics, a la pràctica de la notificació en paper, un element comú, la posada a disposició. Qualsevol notificació que s'efectuï en paper també s'ha de posar a disposició amb mitjans electrònics. Per tant, s'haurà de posar a disposició i s'haurà de permetre l'accés del ciutadà amb aquesta posada a disposició i, com hem dit, es podrà permetre la pràctica de la notificació amb plens efectes jurídics en la seu electrònica. Per tant, malgrat el ciutadà ha triat un canal presencial, podem acabar notificant per mitjans electrònics. També s'ha de fer aquest avís de posada a disposició. Totes les sol·licituds, com hem dit, siguin de persones físiques o de persones obligades, hem d'incorporar en el formulari aquest element, aquesta dada de correu o dispositiu d'avís de posada a disposició. És possible que una persona física o no vulgui o no tingui un correu electrònic. En aquest cas, com hem dit, ho posarem igualment a disposició, però en tot cas no es podrà cursar aquest avís. Com hem dit, si accedeix a la seu electrònica, es podrà practicar la notificació en plens efectes. Com hem vist, es reforça mitjançant el reglament aquest efecte jurídic de la pràctica de la notificació als no obligats. Com hem dit, en qualsevol moment caldrà tenir formularis ad hoc específics perquè el ciutadà canviï el seu canal. Com hem dit, si accedeix al canal electrònic en primer terme, doncs es produirà la notificació electrònica. Si s'ha practicat en paper, es produirà la notificació en paper. La primera serà la vàlida. I aquí us he posat un petit esquema perquè veieu una comparativa entre la notificació en paper i la notificació electrònica. Com veiem, elements comuns, posada a disposició i avís de posada a disposició a la seu electrònica. Sigui quin sigui el canal triat,
aquestes condicions són exactament iguals. Quina és la diferència? Doncs que en la persona física es farà la notificació en paper. Aquesta notificació en paper es podrà practicar mitjançant el funcionari de correus, com fins ara. Si no accedeix, la pràctica de la notificació serà en paper. Amb la posada a disposició pot accedir al canal electrònic. Per tant, en cas d'accedir, es practicarà la notificació electrònica, però caldrà tenir en compte quina és la primera de les notificacions practicades per saber en quina data es produeixen els efectes d'aquesta notificació. En el canal electrònic, doncs, les persones jurídiques, persones obligades o persones que hagin triat el canal. 10 dies de posada a disposició, en el cas que accedeixi es practica, en el cas que no accedeixi es rebutja. Aquesta seria una mica l'esquema per clarificar una mica tot això que estem explicant, que és una mica complexa, però aquest seria l'esquema. Aquesta seria una mica la pràctica de la notificació en paper, la imatge de quan un ciutadà des de casa seva accedeix a la seu electrònica o al punt únic d'accés, que com hem dit s'està configurant amb aquest reglament, però que ja està pactat entre les administracions públiques que s'unifiquin i interoperin els seus sistemes de notificació, entrarà a la carpeta del ciutadà on s'haurà posat a disposició aquesta notificació i podrà accedir. En el cas de la persona que vol ser notificada en paper, com hem dit, podrà accedir igualment amb aquesta posada a disposició, però també tindrà aquest canal presencial mitjançant correu certificat. Fins aquí bé? Ja hem passat el pitjor, ara ja ens podem relaxar una mica. Ara ja treballarem els sistemes de notificació de l'administració de la Generalitat. Segurament tot això ja ho teniu més per la mà. El primer de tot, l'esborrany d'ordre pel qual es determina com l'administració de la Generalitat notificarà a tercers en les relacions ad extra i també estem regulant amb aquesta ordre les relacions a dintre, com notificarem entre administracions públiques i entre els funcionaris públics i la nostra administració. Bueno, l'objecte d'aquesta norma bàsicament és això, cal regular com una administració notifica en els seus interessats. És una garantia necessària de cara a l'interessat. L'interessat ha de saber per on li notificarem els seus actes i les seves resolucions. Per tant, en aquesta ordre establim quin és el nostre mecanisme i definim, a més, són definicions que ja venen recollides a totes les normes que hem comentat, però definim de manera clara què és una notificació per compareixença, que és el nostre sistema, com aquell sistema que consisteix en l'accés per part de l'interessat o del seu representant al contingut de l'actuació administrativa mitjançant la seu electrònica. Ara hauríem d'incorporar també, que no només a la seu electrònica, sinó també a la carpeta del ciutadà, segons s'està habilitant. A l'àmbit d'aplicació, a tota l'administració de la Generalitat i al seu sector públic, a les entitats adscrites i a les entitats de dret vinculades o dependents, com hem dit. També té impacte aquesta ordre, evidentment, a la ciutadania pel que fa a les comunicacions i notificacions dels seus procediments. Àmbit subjectiu, no s'aplica a les comunicacions interadministratives del sector públic de Catalunya. Per tant, per notificar entre el sector públic de Catalunya no s'utilitzarà aquest sistema, sinó el sistema de comunicacions establerts a EACAT. Ara ho veurem. Com seran accessibles al ciutadà aquestes notificacions? A través de la nostra adreça de seu electrònica. D'acord? Tenim una única adreça de compareixença. És l'adreça de la seu electrònica de l'Administració de la Generalitat. I garanteix, en tot cas, que les persones que hagin triat aquest canal electrònic tinguin a disposició en un espai privat, a la nostra carpeta personal, totes les notificacions que s'hagin produït en tots els procediments administratius. També garantitza que la identificació i l'autenticació en l'accés d'aquestes carpetes, d'aquests espais restringits, estigui establerta segons els mecanismes del protocol d'identificació i de signatura electrònica. Altres disposicions, doncs, permet l'ordre que reguli altres formes d'altres sistemes, altres mecanismes de notificació mitjançant conveni amb altres administracions. Posem per cas, ara m'ho invento, com una administració, podria ser l'administració tributària estatal,
creï un nou sistema de notificacions i l'ofereixi per poder fer aquestes notificacions tributàries en els nostres administrats o a la resta d'administracions públiques. En aquest cas, podríem mitjançant conveni adquirir aquest mecanisme sempre i quan garantitzi aquest mecanisme els requisits bàsics de la notificació electrònica que hem vist. També establim en aquesta ordre la possible notificació mitjançant balisa electrònica. Tenim una eina a l'Administració de la Generalitat, que és la balisa electrònica, que se li dona efectes jurídics de notificació electrònica també. Pel que fa a les comunicacions amb els empleats públics, també es configura ATRI com un sistema de notificació. Importantíssim, perquè de fet ho és. Vull dir, l'única cosa que fem és evidenciar el que estem practicant fins ara. Practiquem notificacions mitjançant ATRI i, per tant, aquest ha de ser també un sistema reconegut de notificacions entre els empleats públics i l'administració pel que fa als procediments que tenen a veure amb la seva condició de funcionari. Per tant, molt important, es clarifica que ATRI també és una eina de notificació electrònica per als empleats. I, per últim, EACAT. Configura EACAT com el sistema de notificació entre administracions públiques en el sector públic català. Per tant, qualsevol notificació que vulguem efectuar amb una altra administració de Catalunya la podrem realitzar mitjançant EACAT, que té plens efectes de notificació, com hem dit. Tenim també, com hem dit, la instrucció 4/2017, pel qual es determinen els mitjans electrònics per a la pràctica de notificació als òrgans administratius de l'Administració de la Generalitat. En aquest sentit, no m'adetindré a tota la instrucció perquè ja hem explicat bona part del contingut. S'estableixen les condicions generals, s'estableix la definició, el mitjà de notificació de l'Administració de la Generalitat, aquesta interpretació sobre la preferència o obligatorietat de la comunicació electrònica. Important, estableix que tots els òrgans administratius han de posar a disposició de la ciutadania formularis, tant per fer canvi de canal com incorporar en els seus formularis la tria de canal i la possibilitat d'incorporar aquest avís, aquest correu electrònic, aquest avís de posar a disposició. També estableix que Enotum és l'eina de notificació per a tots els òrgans de l'Administració de la Generalitat per a tramitar aquestes notificacions, estableix com s'ha d'accedir a Enotum, qui et dona d'alta una mica la part més de cuineta de com realitzar aquesta notificació, els requisits de validesa que ja hem vist, l'avís de posar a disposició, que també ho hem parlat. Estableix quin és el circuit i una mica hem recollit en aquesta instrucció tots aquests criteris que acabem d'establir, aquest circuit per notificar en paper. Quan jo notifico en paper, què necessito? Doncs necessito posar-ho a disposició, baixar aquesta evidència de registre. Fins al 2 d'octubre del 2018, entenem que a partir del 2 d'octubre del 2018 no serà obligatòria el registre de sortida, per tant, amb la posada a disposició i l'evidència de la posada a disposició ja podem comunicar en paper. També la comunicació, tenim molts models en aquesta instrucció sobre el model informatiu, els peus de notificació que cal incorporar en el ciutadà. Li hem de dir a tots els ciutadans que tenen dret al canal electrònic, li hem de dir a tots els ciutadans, malgrat que hagin triat el paper, que tenen possibilitat de canviar el seu canal de comunicació, on poden realitzar-ho, etc. En la instrucció s'incorporen tots aquests models per tal que els podeu aplicar en els vostres procediments. També pel que fa a la pràctica de la notificació electrònica es diferencia, com hem dit, entre aquests procediments iniciats a instància de part o aquests procediments d'ofici amb aquesta recomanació de realitzar en els d'ofici una primera comunicació en paper per garantir que el ciutadà ha entès i se li ha estat notificat quins drets i quines garanties i obligacions té pel que fa a la seva condició d'obligat a la tramitació electrònica. Per últim, també amb aquesta instrucció es fa un petit apunt sobre la gestió documental de les notificacions. Molt important i està present sempre a totes les nostres instruccions, ordres, circulars. La gestió documental és molt important i cal definir aquestes notificacions electròniques, quines evidències ens guardem, on ens guardem les evidències. Tenim, com hem explicat ara, el protocol, l'ordre de cultura
la 172/2014, que estableix com fer la gestió documental dels documents electrònics i l'arxiu dels documents electrònics. Per tant, important l'observació i també derivar-ho en tot cas qualsevol consulta, qualsevol interpretació sobre la gestió documental, el que anomenem els GTM, els grups de treball multidisciplinars que actualment gairebé tots els departaments ja tenen constituïts i que en bona part fan aquesta tasca d'organitzar la gestió documental de l'expedient electrònic. Per tant, en cas de que estigueu fent una notificació electrònica, que estigueu començant a fer alguns documents electrònics, escolta, el GTM, busqueu el vostre GTM i pregunteu com organitzo, com ho gestiono, com he de tenir aquest expedient perquè tingui la màxima validesa jurídica possible. Ara farem un petit repàs sobre les comunicacions entre administracions públiques i sobre les relacions interadministratives i intraadministratives. Com hem dit, aquest esborrany d'ordre regula que totes les relacions interadministratives a l'Administració General de l'Estat, a l'Administració de la Generalitat i al seu sector públic valida diferents mecanismes de notificació. Com hem dit, la balisa electrònica per les nostres comunicacions internes, per les nostres peticions internes, actes de comunicació, actes que requereixin evidentment una evidència fefaent de que s'ha produït aquesta comunicació i aquest accés. ATRI i balisa també per les comunicacions i notificacions de cara a l'empleat públic, com hem dit, i EACAT, com ja hem explicat, per les comunicacions i notificacions amb la resta del sector públic. Pel que fa a les relacions interadministratives amb el sector públic català, on està regulat? Doncs ja sabeu que l'article 40 estableix l'obligació de que totes les administracions públiques, com a principi fonamental en el règim jurídic de les nostres administracions, de les nostres actuacions, es relacionin per mitjans electrònics. Què vol dir això? Doncs no només que jo he d'enviar tota la informació a les altres administracions en electrònic, sinó que totes aquelles relacions, convenis, comissions, etc., s'han de produir pel canal electrònic, pels mitjans electrònics. Principi fonamental establert ja a l'article 40, a l'article 3.2 de la llei 40. En aquest sentit, entenem que l'administració de la Generalitat en tot el sector públic de Catalunya, ateses les relacions interadministratives que es produeixen, que es troben en una situació d'igualtat, necessitem una única eina de notificació. Tots hauríem d'estar notificant pel mateix canal que ha de ser EACAT, segons està establert tant a la llei 29 com en el nostre decret 56. Per tant, ja està establert que aquesta eina comuna de comunicació interadministrativa en el sector públic català sigui a través d'EACAT. Això també s'ha arribat a consens amb una comissió de desplegament de l'administració electrònica on participen diputacions, consells comarcals, etc., i on s'accepta que aquest és el mitjà de notificació interadministratiu. És més, properament es tancarà el servei de Notum per a les administracions públiques catalanes, és a dir, quan tu vagis a fer una notificació electrònica amb una administració pública catalana ja et dirà que aquest no és el canal de comunicació sinó que serà EACAT. Perquè sapigueu que tot això ja està habilitat per llei. Com ens comuniquem amb la resta de l'Estat? Tenim les nostres comunicacions interadministratives en el sector públic, ja ho hem vist, a través de canal EACAT, i com ho fem amb la resta d'administracions? Doncs tenim dos canals. Aquests dos canals estan habilitats i han estat acordats amb la Comissió Sectorial d'Administració Electrònica. Tenim el CIR, el sistema CIR és un sistema de connexió de registres, d'interoperabilitat de registres, que és un sistema d'interconnexió que ens permet comunicar a totes les administracions públiques de tot l'Estat. Per tant, en el moment en què es produeixi una comunicació, caldrà utilitzar el CIR. L'accés al CIR està fet mitjançant un servei d'EACAT, nosaltres el tenim. Nosaltres ens podem comunicar amb la resta d'administracions amb un servei, amb una eina que està en un tràmit específic que està a EACAT. Per tant, des d'EACAT podem entrar en aquest servei i comunicar-nos amb qualsevol administració. I pel que fa a les notificacions, a la resta d'administracions públiques ens hem de notificar mitjançant el nostre mecanisme o sistema de notificacions, en el nostre cas, Enotum. L'únic sistema de notificacions amb la resta d'administracions públiques de l'Estat és Enotum. Per tant, si hem de comunicar un ofici, una comunicació general, una comunicació informativa, et trameto això, et trameto l'altre, que no requereixi
Els requisits d'una notificació ho podrem fer a través del sistema CIR, però si hem de notificar amb la Galforma, amb la posada a disposició, etc., també utilitzarem Enotum, com si fos un tercer, com si fos un interessat, persona física o empresa. D'acord? Acords interessants de la comissió sectorial als quals hem arribat treballant una interpretació comuna i donant criteris comuns a totes les administracions pel que fa a les notificacions electròniques. Bé, amb caràcter general això semblava que ho teníem molt superat, però no totes les administracions. Les notificacions que s'han rebutjat per manca d'accés. Hi havia molt dubte sobre si calia publicar o no calia publicar. S'ha elevat a comissió sectorial i, per tant, és decisió de totes les administracions públiques interpretar que no s'ha de publicar els actes rebutjats amb seu electrònica. És a dir, quan una notificació s'hagi rebutjat i no ha accedit, no cal una publicació al BOE, com estableix l'article 44. Molt important també el criteri general sobre el còmput de terminis. L'article 30.5 diu que quan el còmput de termini finalitza en un dia inhàbil, s'iniciarà a partir del dia següent. Això no és aplicable a les notificacions electròniques. Si l'últim dia natural d'una notificació s'ha produït en un dia inhàbil, és plenament practicada en aquell dia inhàbil també. Per tant, criteri comú, i a més ha sigut molt complexa perquè realment tothom volia mantenir els seus dies inhàbils pel que fa a les seves seus, pel que fa al subjecte obligat interessat, però vam entendre que el més pràctic era que a l'últim dia que acabés fos inhàbil, fos hàbil, fos igual per tothom i per tant no es produís la pròrroga de l'article 30.5. Dies de cortesia. També és molt interessant aquesta aplicació. Nosaltres no la tenim. Els dies de cortesia són dies que es permet a l'interessat no ser notificat. Ara estem parlant sobretot de la pràctica, per exemple, dels gestors, dels administradors, que també tenen dret a les vacances i que, per tant, són susceptibles tot l'any de rebre notificacions en dissabte, en diumenge, en qualsevol dia. Per tant, se li permet a l'administrat triar uns dies de cortesia per tal que no sigui notificat, amb un màxim de 30 dies, que són les vacances laborals, em sembla que com a màxim estableix l'Estatut del Treballador, o els 20 i escaig dies. Però l'Administració General de l'Estat ho ha establert amb 30 dies a l'any. Nosaltres no ho tenim regulat encara aquests dies de cortesia, però entenem necessari fer una regulació específica sobre aquests dies. No està regulat a la Llei de Procediment Administratiu, però sí que caldrà regular-ho cada administració perquè fa a tràmits concrets. Entenem que hi haurà certs tràmits que no té cap sentit fer aquests dies de cortesia, però sí aquells tràmits on doncs hi hagi representació de gestors, d'administradors, etc., on realment una persona no pot estar 24 hores al dia pendent, no?, sense vacances, pendent de rebre aquestes notificacions. Per tant, s'habilita la possibilitat de que cada administració configuri els seus dies de cortesia. Més acords. Pels subjectes obligats, com hem dit, no és necessari el consentiment previ, però sí que s'estableix un criteri general posat en comú a totes les administracions públiques per ser mínimament diligents i garantistes de cara al ciutadà obligat. I per tant es determina que s'estableix que cada administració haurà de determinar quin és el mecanisme de notificació, això ja ho complim amb aquesta propera signatura de l'ordre que us acabo d'explicar, i també desplegar un mínim de diligència investigadora, vam establir, per intentar cercar els correus electrònics que siguin públics, que siguin accessibles a través de bases de dades, de cara a poder avisar el ciutadà de que té posat a disposició una notificació electrònica. D'acord? Per tant, no cal consentiment, però sí que hem de ser curosos en garantir mínimament que hem intentat cercar aquesta informació a les bases de dades. Això ve determinat sobretot molt per sentències en l'àmbit tributari sobre la notificació electrònica, on diu que on s'estableix que l'administració cal que esgoti totes les vies de cerca i d'investigació perquè al ciutadà li pugui arribar aquests avisos de posada a disposició. I per últim, doncs, aquest acord general sobre la creació d'un punt únic, no?, de notificacions, el punto único de notificaciones, que ara sembla que el reglament ho adreça cap al punt únic general d'accés i que en tot cas ja hem establert que serà aquest punt únic de comunicació on el ciutadà podrà accedir a les notificacions de totes les administracions públiques de l'Estat amb una sola compareixença amb el seu DNI o amb les seves eines.
Per últim, bueno, ja ho hem explicat, la nostra eina de notificació és Enotum, tenim el decret 56 que ja establia quins requeriments havia de tenir el nostre sistema de notificació electrònica i, per altra banda, l'acord de govern de 24 de gener on es defineix Enotum com el sistema corporatiu de notificacions electròniques de l'Administració de la Generalitat. I fins aquí la meva intervenció, moltes gràcies. I si teniu preguntes ara... Si teniu preguntes, és el moment. Els que esteu connectats a territori també, si ens feu arribar les consultes a través de WhatsApp, estem molt modernitzats i acceptem altres canals. Digues. Hola, bon dia, Ruth. Bon dia. Mira, la meva pregunta és respecte a això que has explicat al final dels acords que heu pres. Això ja és de vigent aplicació i estan tots ja regulats o tenim algun lloc on accedir-hi? Sí, sí, els acords de la comissió sectorial els podeu trobar a la pàgina web de la comissió sectorial, ja crec que estan en el Ministeri d'Administracions Públiques, de la qual depèn aquesta comissió sectorial, i totes les actes dels acords estan redactats, hi ha un document específic. Igualment, si no ho faré arribar a l'escola, el document específic hi ha un que només estableix criteris comuns de la notificació electrònica. I aquest va ser prou important perquè va ser dels primers que vàrem treballar amb el grup de la llei de 39 i 40, un dels grups que manen d'aquesta comissió sectorial, i realment és un dels primers a les quals vam entendre que calia arribar a un consens perquè la disparitat interpretativa era realment complexa. Per tant, està dintre de l'acord de la comissió sectorial, però igualment ho farem arribar a l'escola perquè us faci difusió. Molt bé, gràcies. Preguntes? Bon dia. Quan és una persona que no és obligada a rebre a comunicar-se electrònicament i tampoc no tria del canal, però compareix a la seu, la mera compareixença pot tindre algun efecte? La mera compareixença? La compareixença? Sense accedir, passats els 10 dies? No tindrà. És a l'accés o al rebuig el que produeix efectes de pràctica de notificació. Però el rebuig tàcit, nosaltres tenim el rebuig tàcit. Sí, però quan entres a la seu electrònica, quan tu entres a la teva carpeta, diu estàs a punt d'entrar a les notificacions. Llavors, a partir d'aquí, tu saps quin efecte té. Si accedeixes o no accedeixes. Però en el cas de que tu entris en el web i et surti la primera plana, jo no és accés. Però si vas directament accedeixes a l'Enotum, que et diu tens notificacions pendents? No, tu tens la llista i en el moment en què cliques et diu estàs a punt de ser practicat a la notificació. És a dir, la mera carpeta, o sigui, entrar a la carpeta per visualitzar les teves notificacions no produiria els efectes. Que t'avisi que tens notificacions. Efectivament. Produiria efectes a l'accés o en el moment en què tu vulguis accedir que et digui que si no accedeixes estàs accedint però si te tornes enrere et rebutja. En el moment que et mostra el missatge... Exacte, ja està. Si tires enrere llavors... Exacte. Sí, perquè es produeix aquella evidència de rebuig, en tot cas. Sí. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, en el cas de que algú actuï mitjançant un representant, finalment la notificació es faria a la carpeta del representant, no del subjecte. Exacte. Legitimat. I si ha actuat al llarg de la seva vida de relació administrativa amb diversos representants, no tindria una carpeta on acumular totes les seves notificacions? Les carpetes s'acumulen per NIF o per DNI. Del representant. Del representant o del ciutadà. És a dir, en el cas de la notificació amb un representant, també el ciutadà tindrà la seva carpeta aquella notificació. És a dir, podrà accedir a l'interessat directament amb el seu DNI, amb les seves dades, i també al representant. Això també és un dels acords que em sembla que no està elevat a comissió tècnica, però sí que s'ha arribat a consensuar, el fet de que l'interessat pot accedir en qualsevol moment, hauria de poder accedir en qualsevol moment, malgrat haver nomenat un representant, amb totes les dificultats que això comporti, que ja sabem que són moltes perquè hem de controlar dos accessos diferents i pot ser que el ciutadà li arribi o perquè està mirant internet i diu, ostres, doncs mira, tinc una carpeta i accedeixo. Malgrat que també s'hagi notificat o s'hagi avisat a l'interessat, el primer dels dos que accedeixi serà quan es produeixi la pràctica de la notificació. Però s'ha de permetre també l'accés per part de l'interessat.
passat. Per tant, el representant tindrà una carpeta que quan posi el seu NIF veurà les seves privades i les seves com a representant, i el ciutadà, quan accedeixi a la seva carpeta, també podrà visualitzar les seves notificacions, les que s'hagin fet amb el seu DNI. Per tant, hi haurà una doble posada a disposició, per una banda el representant i també el ciutadà. Bueno, la posada a disposició és única. El que permet és un accés per dues vies, en tot cas. Però l'acte de la posada a disposició es fa a la plataforma i tu el que podràs és accedir des d'una carpeta o des de l'altra amb una identificació o amb l'altra identificació. Vale, d'acord. Tenim algunes preguntes que ens formulen des de les delegacions de l'escola. Una és des de la delegació de l'Escola Lleida. Diu, està previst a l'esborrany de l'ordre de pràctica de notificacions electròniques la regulació dels autònoms? No. No s'ha previst. La regulació dels autònoms s'està regulant amb el desplegament de la llei de... Ai, ara em sortirà el nom de... La de simplificació, la que establia, em sembla que és la 16-2015, que és la llei que establia doncs, tota la regulació de la simplificació, on s'establien les declaracions responsables, etc. És allà on s'està configurant l'obligatorietat dels autònoms pel que fa a tots els tràmits FUE, a tots els tràmits de l'Oficina de Gestió Empresarial. Però no en aquesta ordre de regulació de la notificació. Doncs una altra pregunta, aquesta és des de la Delegació d'Agricultura de Serveis de Catalunya Central, a Vic. Diu, el còmput de terminis, aclarir sisplau si els dissabtes es consideren hàbils o no. I si els terminis computen 10 dies hàbils o no. Sí, amb notificació són dies naturals, computen tots. En el còmput del termini de notificació són dies naturals, per tant, són hàbils a tots els efectes en la totalitat dels dies. A efectes de notificació, entenc que m'està preguntant efectes de notificació. En el cas que es configuri el termini del tràmit, altres terminis que no siguin dies naturals, doncs caldrà veure quina és aquesta regulació específica. Però a efectes dels 10 dies de termini de posar a disposició i la finalització o l'inici dels efectes pel que fa als recursos que siguin susceptibles d'aquell acte, doncs seran 10 dies naturals i hem dit tant hàbils com inhàbils. Per tant, si finalitza amb un inhàbil, com hem dit, també es produeixen els mateixos efectes. Una pregunta des de la delegació del govern a Manresa. Diu, les notificacions de residències d'avis i llars d'infants de titularitat municipal, per exemple, expedients sancionadors o taxes sanitàries, s'han de fer per EACAT o per ENOTUM? Bueno, en principi, si és una entitat pública, EACAT. Aquest seria el sistema. Si és una entitat pública. Si és una entitat privada on, per exemple, doncs, tenen aquelles places, vull dir que és una entitat privada adscrita o perquè tenen places o perquè, però que realment la titular seva és privada, a EACAT no el trobarem, per tant necessitarem fer-ho mitjançant ENOTUM. Però en tot cas, si és una administració pública, doncs s'haurà de fer mitjançant EACAT. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, en principi he entès no, que el que ha quedat clar és que en els subjectes obligats amb la posada a disposició es donen per notificats i no cal ni publicació en el BOE, ni en el DOC, ni res. Aleshores, ens trobem la dificultat en el procediment sancionador que tenim empreses que tot ho fan via paper, no? I aleshores, a l'hora de posar-ho a disposició, a vegades també actuen amb representants i a l'hora de posar a disposició no sabem en quin mail fer l'avís. Ja sabem que igualment allò té una validesa, té la validesa que l'hem posat a disposició i ja està, ells són subjectes obligats i s'haurien de preocupar ells. No? Però clar, ens sobta una mica. Sí, sí. D'entrada és un canvi de paradigma, que sí que és veritat, que d'entrada tots ens dona molta inseguretat. Ens dona molta inseguretat, sí. Però seria correcte posant la disposició, perquè alguna vegada sí que hi ha algun mail, però a vegades hi ha la pàgina web però no hi ha mail, inclús hem arribat a trucar a l'empresa i dir, escolta, un temps de notificar, o sigui, sí, sí, a la pràctica, perquè no sabem a on enviar-ho. A veure, la necessitat de ser diligent en aquest sentit vindria garantit pel fet que fem la primera comunicació en paper. Per això insistíem, és una recomanació, però és una recomanació que crec que hauríem de practicar tots sí o sí. No podem elevar obligació, evidentment, però sí que és una recomanació que ens permet precisament estar tranquils. És a dir, si jo li he comunicat a l'interessat que és un subjecte obligat, que a partir d'ara totes les notificacions posteriors d'aquest procediment es formularan electrònicament, que és necessari que em doni una adreça perquè jo li pugui avisar, que li dono un canal perquè em pugui comunicar aquesta adreça, i no ho fa,
Jo almenys ja hem complert amb aquesta obligació d'informar i de que l'administrat estigui al cas de tot allò que ha de fer en el seu procediment. Ja no em podrà al·legar indefensió perquè no coneix quin és el mitjà, quin és el canal. Hem notificat amb legal forma, amb un certificat, amb un correu certificat en paper. Per tant, a partir d'aquí hem d'estar tranquils que l'efecte jurídic és indubtable. Val. No, si normalment ja ho posem, en els que són nous ja va així, però els que venien d'abans doncs tenim més problema quan es tracta de recursos i normalment segueixen amb el canal, a mi em sorprèn, però sí. Són empreses i venen bueno, fins al moment en què se'ls rebutgi que els haurem de rebutjar, clar, però de moment no es rebutja i ens arriba, per això que una cosa és que l'expliques però ens arriba el recurs en format paper. Això és el que em sorprèn. Bueno, a rebre les notificacions, rebre aquestes comunicacions en paper, encara ja hem dit que segons la interpretació que hem fet a través de la circular que us he comentat, és vàlid. O sigui, nosaltres acceptem que fins al 2 d'octubre del 2018 puguin comunicar-se amb nosaltres, però nosaltres ens hem de comunicar obligatòriament amb ells amb electrònic. Per tant, és un impàs on els hi permetem d'alguna manera que continuïn en paper, però a partir del 2 d'octubre les oficines de registre tenen ordre de no acceptar cap document per part que entri per part d'una persona jurídica obligada. Per tant, i a més amb l'efecte que ja hem explicat, l'esmena aquesta d'impossible compliment a que en el moment en què tu presentes en electrònic algo que havies, en paper, algo que havies d'haver presentat en electrònic, es considerarà presentat el dia de l'electrònic, amb la qual la primera vegada que perdin un termini no tornaran a provar més. Clar, i acabaran no entrant sí, en el... Sí, sí. Clar, tot això sí que és veritat, que les nostres empreses, en el nostre àmbit, sí que és veritat que les hem de... Bueno, d'informar, de garantir que coneixen aquest nou procediment, però de facto amb l'Administració General de l'Estat ja és obligatori, ningú es planteja a l'Administració General de l'Estat o a l'Agència Tributària o a l'INSS comunicar res en paper. És impossible ja, o sigui, ja no ho accepten, per tant, ja no és tan estrany el que estem demanant, però sí que és veritat, sobretot d'ofici, que hem de doncs, continuar garantint aquesta informació fins al 2 d'octubre del 2018. Sí, no és estrany, però ja et dic que ens està passant ja amb empreses grans, o sigui, no són petites empreses, empreses grans que et notifiquen tot en paper i penses, et presenten un recurs en paper a hores d'ara, potser no hi ha cap mail, no et faciliten cap mail, no et donen res i encara et tens que preocupar tu si vols o donar-ho per notificat i ja està. No, vale. D'entrada provoca una mica d'inseguretat, no? Però estigueu tranquils que té plens efectes i plena garantia la notificació en aquesta pràctica. Molt bé, moltes gràcies. Hola, bon dia. Nosaltres estem al CETITI, a contractació administrativa, i per tant el règim de notificacions, diguéssim, el fem servir una mica bueno, com limitat, no? De cara a el que és el tràmit de la contractació. Sí. Ens hem trobat amb que nosaltres hem començat ara a treballar amb Enotum i ens hem trobat que moltes empreses no, o sigui, reben l'avís de la posada a disposició, però després no tenen accés a el que és la pròpia notificació. Bueno, i no sé si algú més s'ha trobat. Més que res és saber per què ens han... Bueno, el que ens han comunicat és que hi ha molts problemes per tema seguretat, d'acord amb els tallafocs que tenen les empreses, ja. I que per tant... Aquests temes tècnics en la propera part de la sessió vindrà una persona que us ensenyarà l'eina i potser ell us pot ajudar més a resoldre aquests problemes tècnics o si és un problema de configuració pròpia de l'empresa. És que tu efectues una notificació, però realment... Bueno, el sistema no... Bueno, si et sembla, passem aquesta consulta a la persona que vindrà després, us ensenyarà l'eina de notificacions en Otum, per veure si hi ha alguna configuració que no s'està fent correctament. A vegades també és el tema de que entra un representant i no està informat la dada que s'ha de creuar per permetre l'accés, potser no la té. A nosaltres el que ens han explicat és que és un tema de l'AOC. L'AOC és qui administra el portal Enotum, és per l'adreça, diguéssim, és com un tema de seguretat. Vale. I qui gestiona el portal Enotum és l'AOC, amb una extensió AOC. Vale. Això en tot cas et comento, la propera part ho comentem igualment amb la persona que porta aquesta eina, i si no faríem ens ho fas arribar pel canal de consulta nostra i intentem resoldre-ho per veure què passa. Una pregunta des de la delegació de Tarragona. Quins efectes té sobre el procediment el fet de que l'administració notifiqui només en paper, tot i que el ciutadà hagi escollit la via electrònica?
Bueno, doncs haurem d'esperar la jurisprudència, què diu? No? Vull dir, el negar-li el dret de ciutadà a la comunicació electrònica quan ha triat aquest canal, realment no tenim antecedents jurídics, antecedents jurisprudencials en aquest àmbit. La circular, penso que és la mateixa circular de 1/2016, crec que ja preveu, hi ha una part que preveu doncs, quin efecte jurídic té no només que nosaltres comuniquem en paper, sinó l'efecte jurídic de fer un expedient administratiu en paper. D'entrada sabem, i ho vam explicant en les altres sessions, que l'expedient administratiu és electrònic i la validesa de l'acte administratiu passa per ser electrònic. Què passa si tenim un acte administratiu no electrònic? És igual si ho fem després en comunicació, però la pròpia debilitat la tenim en crear els nostres actes per una forma que no té el requisit de validesa jurídica que té l'acte administratiu. Per tant, d'entrada seria un defecte de forma no invalidant, però no descartem que en el futur hi hagi alguna sentència que ens digui que es podria fins i tot anul·lar aquell acte administratiu si es demostra que doncs, ha causat indefensió la diferent forma prevista en la llei. Per tant, tant sigui per notificar o tant sigui perquè estem fent el propi acte, és a dir, que jo li estic notificant en paper, però és que a més estic fent l'acte en paper. Per tant, aquesta doble consideració sobre la forma de l'acte administratiu i també sobre la notificació i denegar-li el dret al ciutadà a triar aquest canal i a comunicar-se electrònicament. Una altra pregunta des de l'auditori del Departament de Territori i Sostenibilitat. Si el formulari que el ciutadà necessita per consentir la notificació electrònica serà corporatiu o bé cada departament ha de fer el seu, en tot cas, es podria fer servir la petició genèrica? La tria de canal es fa bàsicament en els formularis de sol·licitud. Ja no seria un consentiment, sinó és una formulació, jo trio un canal electrònic, per defecte la configuració del formulari hauria de ser canal electrònic i en tot cas, si el ciutadà vol triar en paper, hauria de desmarcar aquesta tria inicial que l'administració ja preferentment ofereix al ciutadà en el canal electrònic. Els formularis... Tenim dos tipus de formularis, com sabeu, els formularis específics que cada departament es configura o els formularis genèrics que oferim des de l'administració de la Generalitat, des de l'OPAE, aquest servei de formulari genèric que, com l'hem constituït, doncs, seria d'aquesta manera. Incorporem aquesta tria en la sol·licitud i el ciutadà doncs, marcarà si no vol rebre les notificacions electròniques. Per tant, no és el consentiment, sinó que seria una configuració i que cada departament, en definitiva, haurà de fer, si té un formulari específic, la mateixa configuració d'aquesta tria. Una altra pregunta ara des de l'auditori del Departament de Treball. Atès que es poden enviar avisos als correus electrònics de l'usuari que es trobin per internet, com sap el ciutadà que el correu és real? Com ho pot comprovar i com afecta això la protecció de dades? La primera part me la pots tornar a repetir. Sí, diu, atès que es poden enviar avisos, atès que es poden enviar avisos als correus dels usuaris que es troben per internet, sí. Diu, com sap el ciutadà que el correu que rep és real? A veure, posar un correu electrònic que tu trobis per internet, amb un Facebook, estem pendent també de fer una valoració amb l'autoritat catalana de protecció de dades. L'autoritat entén que el correu electrònic és una dada privada, és una dada que cal preservar. Si tu la fas pública amb un Facebook, amb una xarxa social, la publiques, quin abast té i també al revés. Vull dir, hem de confrontar l'obligació de l'administració, ser diligents i investigar perquè l'administrat tingui coneixement de que se li ha avisat i que se li ha posat a disposició i, per altra banda, si això és públic, es pot emprar a efectes de notificació? Doncs d'entrada nosaltres enteníem que sí, que quan és una dada pública i algú el publica en una xarxa i tu tens accés, doncs entenem que és una garantia, és una diligència. Estem pendents de valorar-ho amb l'autoritat perquè entenem que és algo que haurem d'aprofundir. No ho tenim encara del tot treballat. De tota manera, hi ha una previsió en el reglament de crear bases de dades de contactes, que és cap aquí cap on anem. Nosaltres ja tenim una base de dades de contactes amb el ciutadà i aquesta haurà de ser la base de dades on el ciutadà informi del seu correu i que totes les administracions, tots els òrgans de l'administració,
han de poder tenir accés per comprovar la dada que en un tràmit anterior o perquè ha entrat a la carpeta i ha volgut configurar les seves dades, té el ciutadà en la seva carpeta. Per tant, jo crec que hem d'anar cap a configurar bases de dades de contacte que ens permetin a totes les administracions garantir que allò és el que l'administrat ha comunicat. Bé, perquè ha fet una altra formulació de sol·licitud o bé, ja et dic, perquè ha volgut entrar i ha volgut accedir a les seves dades. Però sí que és veritat que aquest aspecte, doncs, de la privacitat del correu electrònic, doncs, també no, l'hem d'acabar de treballar i de configurar bé. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, els meus dubtes són en relació al procediment sancionador. Estem a comerç i ens hem trobat dos problemes, bàsicament. Un, el termini aquest famós dels 10 dies. Hem vist moltes vegades que el rebuig per manca d'accés es produeix als 5, 7 o 9 dies. Llavors era per si algú li havia passat. I l'altre problema que tenim també és que la nostra secció d'inspecció ha de valorar documentació molt àmplia, albarans, factures, i empreses ens troben per dir que ho intenten posar a la seva electrònica, pesa massa i doncs, queda rebutjat. Llavors, clar, és un problema també molt seriós, no? Efectes de la validesa de tot el procediment. I era també per veure si algú... Sí, a la configuració dels dies, en principi, és la configuració que fa un quan configura la notificació. És a dir, quan jo entro a Enotum per realitzar la notificació, doncs configuro quin termini de posada a disposició. Per defecte et posen 10 dies, però si és un termini de contractació o un termini abreujat, perquè el procediment s'ha efectuat de manera abreujada, es pot configurar un altre termini. Per això, en caràcter general, són 10 dies. Si hi ha hagut algun problema perquè s'ha avançat o el que sigui, s'hauria de mirar, però no és un error habitual, diguem. D'altra banda, la configuració de les posades a disposició ens ha documentació amb molt de pes. Estem treballant perquè no ho tenim resolt 100%. Estem mirant a veure com posar a disposició tota aquesta informació que pesa massa, que no pot entrar per Enotum, i mirant alternatives, però encara hi estem treballant. Una altra possibilitat seria dues posades a disposició, vull dir, fraccionar la notificació i fer doncs, tres posades a disposició del mateix acte. Només una pregunta. En el tema de les comunicacions amb el sector públic, de la Generalitat amb el sector públic, has dit que s'havia de fer servir ECAT, però en algunes ocasions bé, no tu. Pot ser? Ho entes bé? No. Les comunicacions interadministratives en el sector públic són ECAT. Són ECAT. Una altra qüestió és que doncs, no estiguin a ECAT, perquè ja sabem que no tot el sector públic està a ECAT. En aquest cas, doncs, si no està ECAT, podíem utilitzar altres mecanismes de notificació. Però m'ha semblat entendre que en alguns casos si fa falta fer una notificació, perquè jo entenia que l'ECAT ja comportava una sèrie d'evidències de que tu havies introduït un document i havia arribat al seu registre. Exacte. Si l'administració fos part interessada, no faria falta tampoc, no? No, és a dir, no. Per això l'ordre configura ECAT i li dona plens efectes de notificació i considera que l'accés, o sigui, l'entrada en el registre es considera posada a disposició. Fem aquesta ficció perquè, clar, tenim una eina de mutuconeixement que ens dona garantia. Així que estem pendents de fer evolucionar ECAT perquè tu puguis, a més, que l'evidència de posada a disposició estigui recollida tal qual, però en tot cas serà l'evidència de registre. Reproduirà la data de registre com a data de posada a disposició per si hi ha algun ajuntament que vol que estigui configurat d'aquesta manera. Bé. Però, en tot cas, l'efecte jurídic és de posada a disposició. Perfecte, merci. Hola, bon dia. Bon dia. A veure, la llei 39 es parla del rebuig tàcit, que entenc que només s'aplica als obligats, però el projecte... No, dona... a tots, als obligats o als que triïn el canal electrònic. Els que triïn, exacte. Però no a les persones físiques, s'exclou únicament a les persones físiques que han triat el canal presencial. Exacte, però és que amb el projecte em dóna la sensació que també parla d'un rebuig explícit. Sí. Que seria aplicable a tothom. Sí, el rebuig explícit no està especificat a la llei de procediment. La llei de procediment parla de rebuig en general. No parla d'un rebuig explícit, sí que parla de l'efecte jurídic de no accés, que té un efecte jurídic de rebuig tàcit, però en tot cas nosaltres vam entendre que era un requeriment que no era necessari, un rebuig específic d'entrar i signar un rebuig. I nosaltres ho tenim configurat, el rebuig, com a única fórmula, que és la fórmula del rebuig tàcit. I així està informat quan accedeixes a la notificació o estarà informat properament quan hi accedim. Una altra pregunta des de Tarragona. En les notificacions per subjectes no obligats, què s'ha de fer primer? La notificació en Enotum o en paper? Amb data de registre de sortida de l'Enotum?
Sembla que és una pràctica habitual que quan tu has de notificar en paper, doncs t'esperis les primeres 48 hores per veure si pica i entra en l'accés electrònic, no? Vull dir, perquè realment ens estalvia molta feina. Està demostrat que els accessos a la notificació electrònica es produeixen en major proporció les 48 primeres hores. D'acord? Per tant, si esperem 48 hores i resulta que ja ha accedit, doncs potser te pots estalviar la notificació en paper. El fet és tenir la pràctica de la notificació. Podem ser molt puristes i molt garantistes i dir no, si ha triat el canal hem de tenir constància que li hem enviat el canal en paper, però crec que si accedeix a la notificació i ha estat informat, perquè en el moment en què una persona no obligada accedeix al canal electrònic, se l'informarà de que està canviant el seu canal. Per tant, ja ha fet el canvi de tria de canal i, per tant, està plenament habilitada la pràctica de la notificació electrònica. Per tant, jo entenc que, efectivament, podríem fer doncs, una vacatio notificadora i esperar aviam si entra pel canal electrònic i ens estalviem la farragosa tasca de notificar en paper. Una pregunta des de Manresa. Diu, les notificacions a residències d'avis i llars d'infants de titularitat municipal, per exemple, expedients sancionadors o taxes sanitàries, s'han de fer per IACAT o per Enòtum? Això em sembla que ho acabem de contestar. Ho han preguntat? No? Doncs demano disculpes. No, no perquè passa m'insisteixen des de Manresa que ho pregunten. Ah, ho insisteixen. A lo millor, si és de titularitat pública, és el que diem. Depèn de... Si és de titularitat pública, teòricament, hauríem d'anar per IACAT. Ho sento. No passa res. Una cosa, en el cas de persones obligades a relacionar-se electrònicament a partir del 2 d'octubre, ens podem trobar en un període transitori de sol·licituds presentades abans del dia 2 en paper. Tindríem l'obligació, en aquest cas, de notificar per mitjans electrònics si les resolucions són posteriors a dia 2 d'octubre o podríem notificar també, en aquest cas, en paper. A notificar en paper ja no podem notificar en paper. Eh? No podria ser. D'acord. O sigui, des del 2 d'octubre del 2016 hem de notificar els subjectes obligats electrònicament, sí o sí. És una obligació imposada en la primera entrada en vigor d'aquesta llei. Per tant, en el 2 d'octubre el que no permetrem és que ells es comuniquin amb nosaltres en canal presencial, però la comunicació obligatòria l'article 14, en els col·lectius de l'article 14.2, és des del 2 d'octubre plenament vigent i, per tant, hem de comunicar-los amb electrònic. A excepció del que comentàvem d'aquells actes desfavorables, d'aquells procediments iniciats d'ofici, on realment calgui un reforç informatiu i una garantia que coneixen quines són les seves obligacions pel que fa a aquesta tramitació electrònica. Bon dia. La meva, tenia un parell de consultes. La primera és en el tema de la notificació. Es notifica la resolució o, per exemple, o la còpia autèntica de la resolució? Depèn. A la notificació normalment d'una resolució està establert que es faci mitjançant la còpia certificada o una còpia autèntica, sempre en totes les resolucions. Però en el cas de que sigui un ciutadà, persona física que ha triat el canal presencial, les notificacions dels actes es faran mitjançant còpia autèntica. D'acord? O sigui, no només de l'acte resolutori, sinó de qualsevol acte de tràmit que estigui en el procediment administratiu. És a dir, quan canviem el format, perquè com que ja hem vist, tots tenim els documents electrònics, però els hem de notificar amb el ciutadà en paper, quan nosaltres li comuniquem en paper, aquell acte administratiu ha de tenir una forma de còpia autèntica perquè pugui comprovar l'autenticitat del document en seu electrònica. I en el cas de que hagi fet una... a través del formulari genèric, hagi fet una tria de canal, si específicament amb un imprès específic, anem a suposar del CatSalut, doncs, que resulta que allà clica que en aquell procediment vol ser notificat en suport PPP o al revés, en suport electrònic, canvia el canal de tots els procediments amb els quals podem configurar. A la instrucció estava previst doncs, que cada departament configurés la tria de canal amb els efectes que pogués configurar-ho, perquè clar, jo no m'imagino una tria de canal a tot un departament sencer. Com ens assabentarem tots els òrgans d'un departament que hi ha hagut en un procediment concret que està a la direcció general de no sé què, que tindrà plena aplicació a la direcció general d'un altre àmbit. Realment,
efectivament ho podrien configurar. I podem configurar, com hem vist amb el reglament, que ja estableix que ho pot configurar per a totes les administracions públiques i per a tots els tràmits de l'administració. És que no me puc imaginar, ara per ara, amb les eines que tenim, com podem arribar a comunicar a totes les administracions públiques aquesta comunicació de tria de canal. Si un departament està en disposició de poder tenir una base de dades comunes, d'accés compartit, on configuri aquesta comunicació i on pugui volcar tota aquesta informació i d'accés comú, perfecte. Per exemple, crec que sancions de trànsit ja ho té configurat, però ho té configurat pel tràmits de sancions de trànsit. Tu pots accedir i dir jo vull ser comunicat pel canal electrònic per a tots els procediments de tràfic que se'm comuniqui, de trànsit que se'm comuniquin per endavant. No només en aquell on t'han multat, sinó per qualsevol altre que en el futur et puguin tramitar. Doncs és també una tria. És a dir, podem formular-ho des del punt de vista de que sigui per un sol tràmit, des del punt de vista que sigui per qualsevol tràmit, per qualsevol òrgan i per qualsevol administració. Però s'ha de fer efectiu. Aquest és el punt feble, que és difícil tenir una eina que puguem portar a terme aquesta... L'única qüestió seria llavors que si és el formulari genèric no hi ha problema, però si és el formulari específic haurem de delimitar si és per aquí el procediment, si és per tots els procediments de l'organisme, etc. No? Sí, pel formulari genèric tenim el mateix problema, o sigui que el per formulari específic, vull dir, és com comuniquem aquest formulari específic, aquesta comunicació que ens ha fet, com la configurem i com li diem a la resta d'administracions que no són destinatàries d'aquell formulari, que aquest ciutadà ha triat un canal o ha triat l'altre. No tenim encara treballada l'eina que ens permeti aquesta comunicació, aquesta interoperabilitat d'aquesta dada concret. Sembla que s'han acabat les preguntes, sí? Doncs res, moltes gràcies. I ara ens tornem a trobar per la segona part, si us sembla, a les 11:30. D'acord? Gràcies.